Bé, doncs benvingudes i benvinguts a aquesta comunicació i taller basats en una trobada virtual que vam fer al voltant de l'expressió artística als camps de concentració de la retirada de 1939. Aquesta trobada virtual la vam realitzar a diversos lectorats, doncs la Laia de l'Université de Rennes, la Clàudia de l'ENAES i de Saint-Étienne i jo mateixa de la Universitat de Lyon 2. I res, la vam realitzar el passat novembre 2020. Doncs la comunicació l'estructurarem en dues parts, una part teòrica i després una petita part pràctica on entrareu en acció vosaltres. En la primera part introduirem l'episodi històric de la retirada de 1939 i a partir d'aquest fet concret i per mitjà de la multidisciplinaritat artística, fotografia, il·lustració, cinema, fotoperiodisme, música, reflexionarem sobre l'exili i sobre la seva universalitat. I també parlarem de la trobada virtual que vam realitzar, la trobada que us ha comentat l'Ester. I després, en la segona part, us dividirem en sales i vos assignarem un document que vam treballar amb els nostres estudiants d'aquesta seqüència didàctica amb la tasca final de la trobada. D'acord? Doncs us deixarem 5 minuts perquè ens feu alguna pinzellada sobre la didactització que podem establir a partir del document i després posarem en comú les idees. Perfecte. Per introduir-vos una mica al context, el fenomen històric de la retirada de 1939, que segurament tots vosaltres ja coneixereu, és el moment, crític entre gener i febrer de 1939, després de la caiguda de Barcelona, al final de la Guerra Civil Espanyola, quan aproximadament 500.000 de persones es veuen obligades a creuar la frontera entre Catalunya i França, en unes condicions deplorables i encara, a més, amb el bombardeig de l'aviació franquista que continuava encara els camins de l'exili. Doncs quan aquestes persones arriben a l'altre costat de la frontera administrativa, entre Catalunya del Sud i Catalunya del Nord, doncs l'administració francesa els reparteix en camps de concentració. Per tant, la idea que tenien ells de solidarité, fraternité, i que esperaven de l'Estat, no?, agermanat, doncs no va tindre cabuda. No? Aleshores, l'administració francesa es reparteix en camps de concentració en les platges d'Argelès, de Sant Cebrià, del Barcarès i en altres camps com les Ribes Altes, mentre aquestes persones intenten protegir-se del fred, recordem que és el febrer de 1939, en les platges, sense un sostre que puga abrigar els seus cossos i les seues ànimes, no? Sense aigua potable, sense menjar, fatigats després de recórrer tants quilòmetres. Els refugiats s'apilonen en la sorra sense comprendre el tracte que estan rebent per part de la majoria dels gendarmes francesos. Per això també que volem parar un moment i amb el cor i amb tota la nostra presència dir que és en memòria de totes aquestes persones que van fer la trobada virtual i que és en memòria de totes aquestes persones que ara també som aquí, persones de totes les condicions, persones de diversos orígens, juntes, i sobretot en memòria dels artistes que hi havia entre aquestes persones, fotògrafs, il·lustradors, músics, que van permetre que ens hagi arribat un llegat creatiu d'aquest drama històric. No? Ells van ser els protagonistes de la trobada que vam realitzar el novembre, i bé, una trobada que és això, la representació artística de l'exili català a la Catalunya Nord. I també vam organitzar la trobada aprofitant la vinentesa de que s'acabava d'estrenar la pel·lícula Josep, no?, el mes de setembre, i que molts de nosaltres vam poder anar a veure-la. I vam poder emocionar-nos per la cruesa expressada d'una manera tan bella i tan colpidora, no? Doncs aquesta pel·lícula, dirigida per l'il·lustrador Aurel, narra la vida de Josep Bartolí, un dels dibuixants i un dels artistes catalans, que comentava la Clàudia, que van plasmar els horrors de la seva retirada, en el cas de Josep Bartolí, amb un traç molt precís i molt frenètic. I doncs, gràcies a aquesta producció cinematogràfica, el tema de la retirada va tornar a agafar força i ho vam aprofitar per organitzar la trobada convidant-hi dues persones molt especials. D'una banda, l'Eric Forcada, que ell és especialista en art als camps de concentració, i d'altra banda, Jordi Bartolí, nebot directe de Josep Bartolí, nord-català,
que ell es dedica al fotoperiodisme, no? Per tant, retrata com el seu oncle a través del dibuix, doncs ell retrata els drames de la història i els drames de la societat, com els exilis, les guerres, per exemple, va estar a Palestina, no? Doncs a partir d'aquest focus, no? De la fotografia. I ara, per donar-vos encara més ganes de veure la pel·lícula Josep, us projectarem un momentet el tràiler. Ara, perfecte. Us comparteixo la pantalla perquè pugueu tenir una pinzellada d'aquesta obra d'art. Realment és una... Bueno, us deixo fins a vosaltres. Vale. A veure... « 1939, ça te dit quelque chose ? 500 000 réfugiés cherchent un abri en France. Tu crois qu'ils méritaient ça ? Les fils de fer barbelés dressés pour laisser mourir de faim, de froid, de maladie, frappés, humiliés. Régalez-vous ! Alors, il y avait bien quelques gestes. Tenez, c'est pour vous. » Sembla que estiguis esperant algú amb moltes ganes, oi? Sí, la meva promesa. Allez, bougez-vous les fesses! No passa res! I après? Oh, après... Si conocen a esta mujer, su novio no tiene noticias suyas. Perfecte. Ara al PowerPoint veureu un seguit d'il·lustracions. Són les imatges, són les il·lustracions de Josep, les il·lustracions que Josep va realitzar durant la seva estada als camps. D'acord. Passarem a parlar una mica de la universalitat de l'exili, sí, el punt de partida també de la trobada, m'interès de reflexionar sobre això, i del funcionament de la trobada realitzada el 27 de novembre. Com va sorgir la idea de la trobada? Doncs l'experiència personal d'anar a veure la pel·lícula de Josep, precisament, amb l'Estel i la Laia, vam pensar que era un punt de partida excel·lent per tractar la universalitat de l'exili a partir d'una experiència concreta de l'exili català. Llavors això posava en joc una frontera difusa. D'una banda, la frontera administrativa entre Catalunya i Espanya, i de l'altra banda, la frontera no frontera, no? Aquesta continuïtat cultural entre la Catalunya al sud de les Alberes i la Catalunya del Nord. Llavors aquest treball va ser especialment interessant perquè els nostres estudiants de CLE són estudiants francesos. Llavors, aquest episodi històric forma part de la història catalana, però també forma part de la seva història. Llavors, l'educació nacional francesa, desgraciadament, una mica té el seu model únic i aquesta part de la història queda invisibilitzada. La majoria dels alumnes no sabien, no tenien ni idea de tot això. Llavors, és una manera, de partir de llengua i literatura, de conscienciar i fomentar l'esperit crític. Sí, és precisament el que diu Clàudia, no? Que vam aprofitar aquesta oportunitat per poder tractar amb els estudiants una problemàtica universal, com és la guerra i l'exili, amb la que estem familiaritzats, desgraciadament, per la seva recurrència en la història, i com aquesta problemàtica universal, a través de la sensibilització multidisciplinària, doncs es concretitza en la nostra història i la nostra cultura. L'Anna. Doncs això és el que els va permetre plantar la llavor per poder reflexionar i emocionar-nos amb tot aquest univers, no? Ja que tenim en aquesta pel·lícula art plàstic inserit en una producció cinematogràfica de part dels dibuixos de Josep, però també del personatge de Frida Kahlo, no? Que Josep va conèixer i amb el qual va tindre una relació. A més, també ens permet tractar la música catalana a través de la banda sonora de la pel·lícula, que són la majoria de cançons cantades per Sílvia Pérez Cruz. I més enllà de la pel·lícula, també té
cabuda la producció literària dels camps de refugiats sorgida a través d'unes barraques d'art que es van instal·lar, per exemple, en el camp de Sant Cebrià, on es va crear una revista que es deia L'Illot de l'Art, en la qual els refugiats escrivien poemes o dibuixaven, no? I aquesta també ha sigut una de les activitats que hem englobat en aquesta seqüència. Llavors, mentre que tota aquesta producció artística, la pel·lícula, les imatges, les il·lustracions, els poemes produïts a l'exili català, ens han permès tractar això, l'exili català a la Catalunya Nord, la figura de Jordi Bartolí, el fotoperiodista nebot de Josep Bartolí, convidat a la trobada, ens va permetre també reflexionar sobre la universalització de l'exili. Llavors, és interessant perquè ell mateix va veure de l'experiència personal del seu tiet i a partir d'aquí va decidir, jo ara vaig a les guerres, als exilis i ho explico. Llavors, a través d'una experiència personal, una universal i com una mica aquesta roda. I aquesta roda venia una mica del missatge que li va transmetre Josep, el seu oncle, a Jordi, que va ser, hem de fer això, aquesta difusió i l'art per trencar l'eficaç conspiració del silenci. I bé, una conspiració que efectuen discursos oficials, invisibilitza la història, com hem dit abans, i doncs és el nostre deure trencar això. Precisament, no? Per aquest deure de memòria i per poder establir i portar a terme el sentiment i el sentit de justícia humana que fem tot això, no? I quin va ser el funcionament d'aquesta trobada? Perquè potser els que s'incorporen de nou poden pensar si tot això és molt guai, però com es concretitza, no? Doncs, mira, simplement, primer vaig començar jo donant la benvinguda i explicant una miqueta algunes pinzellades sobre la problemàtica de la retirada. Després la Clàudia va presentar els ponents i després ja va començar primer l'Eric Forcada, la seva comunicació, sobretot a la producció artística als camps de la Catalunya del Nord, una comunicació, diguem-ne, més científica i acadèmica. I després doncs, vam donar veu a Jordi Bartolí, nebot de Josep, que ens va oferir aquest costat, diguem-ne, més reflexiu i d'humanització amb la problemàtica. Després vam fer un torn de preguntes i vam generar un debat amb tothom i ens va sorprendre doncs, la participació de tots els nostres estudiants que, a part de fer les preguntes que havien preparat a classe, doncs, en van fer altres espontàniament, no? Ens va sortir d'ells llançar-se i fer-les. I finalment va acabar la trobada a la Laia de la Universitat de Gent, doncs, agraint i algunes petites reflexions de tot el que havia passat, perquè va ser molt emocionant, no? Sí, la veritat és que va ser una passada, ens va sorprendre i va ser un moment molt, molt bonic per tots, tant pels alumnes com per nosaltres i com per tots els assistents. I per contextualitzar-vos una mica i per passar a la segona part, la trobada va ser la tasca final d'una unitat didàctica més exhaustiva que es va basar en la producció artística als camps, sí? És a dir, en altres produccions artístiques, a part de la pel·lícula de Josep. Llavors, això ho vam fer a partir d'uns quants documents primaris que us passarem ara, farem un exercici. Us dividirem en sales i cada sala tindrà un document, d'acord? Una font primària. Llavors, la idea és que feu una pluja d'idees sobre com podríem didactitzar aquest document. No que el didactitzeu, perquè no tenim temps, seran 5 minutets, només les idees que pugueu tenir i després posarem en comú les idees que vulgueu. Alguna idea, d'acord? Alguna idea? Si, per exemple, hi ha vídeos, doncs veureu quina és la temàtica, no fa falta que vegeu tot el vídeo, d'acord? Sinó simplement alguna pinzelladeta. I després ens posarem en comú. Teniu aquí al xat ara un document que ha enviat l'Institut Ramon Llull. Llavors, teniu sales. Llavors heu de veure quina sala esteu, sí? Obriu el document, mireu a quina sala esteu i després pel xat us passem quin document us toca segons la sala que estigueu. Sí? Llavors, mireu la sala i després obriu l'enllaç del document que us toqui i llegiu l'explicació que teniu a dalt també perquè us posarà una mica en context. Val, una coseta, els que esteu en la sala 4 amb el poema Un sol mot, aquest poema està en la pàgina 4, en la darrera pàgina, perquè és tota la revista L'Illot de l'Art, doncs el poema està al final, d'acord? Bé, doncs ja estem aquí, tenim només 5 minutets, però si algú es vol llançar amb alguna idea, doncs endavant.
Bé, no hi ha gaire, no hem tingut gaire temps, però hem comentat amb la Maria la importància de que els productes que fem servir, com per exemple nosaltres tenim un vídeo sobre, sobre un pintor amb un parlar de la Catalunya Nord, llavors la importància de tenir entrevistes o vídeos en els quals poder també sentir, no?, aquest català i, per tant, poder tenir un treball simultani en el mateix producte, no?, que tenim. Un vídeo molt curt, però que ens aniria molt bé també per introduir la temàtica, per exemple, d'un altre pintor que també va estar al camp, etc. Sí, per exemple, en l'altre grup ens havien proposat, és que no vull jo agafar la paraula, però bé, ens havien proposat de primer veure el quadre projectat, flut d'idees amb els estudiants i després veure el vídeo amb l'explicació de l'Eric Forcada, que va ser un dels convidats a la trobada, per ampliar, no? Me calla, que si no, no. Perfecte. Paula i jo hem comentat tres coses. La primera seria, nosaltres tenim el poema Un sol mot i la primera seria parlar sobre el mot en tres moments. El primer, abans de llegir el poema, dir quin mot penseu que és. Després, com que es diu cap al final, doncs tallar la lectura del poema en algun moment i tornar a preguntar, a veure si tenen altres idees i ja quan ixen el poema, doncs ja és com la solució del de l'autor. I després havíem pensat tractar dos elements temàtics. El primer és els elements relacionats amb l'emotivitat, que estan relacionats amb aquest mot que és el t'estimo, i l'altre, els elements relacionats amb la geografia, l'entorn, l'espai, com pot ser la mar, l'arena, també el vent. I bé, després eren 5 minuts, no? Però ja personificació de tot plegat, però bé, un poc com aquestes dues línies. Perfecte, super. Què vol dir parlar? Esther, has parlat? No, deia, super bones idees i sobretot aquesta del principi que has dit del mot, això m'ha agradat molt aquesta idea, la recollim, crec, sí, per l'Estel. No, sí, anava a dir exactament el mateix. Perfecte. Alguna idea més heu tingut? Nosaltres havíem comentat, teníem una anàlisi en format vídeo d'un quadre d'una família creuant la frontera, llavors havíem pensat potser de més enfocat a l'expressió escrita, no?, que els alumnes haguessin d'escriure en primera persona el testimoni d'un dels membres de la família explicant com ha sigut aquesta experiència, no?, de creuar la frontera. Per exemple, si estàs treballant el pretèrit perfecte, doncs avui hem creuat la frontera, ha passat això, la mare ha fet tal cosa, no?, i d'entrada treballes doncs, elements lingüístics, però també el context cultural, no?, perquè els obliguem a documentar-se, no?, a saber per on van creuar, etc. Exacte. Justament això. Sobretot en un nivell inicial es pot treballar tranquil·lament la cultura, la intercultura, perquè, com li explicava jo a Xavier, el relacionaria tot això amb fets històrics italians i que puguin tenir una relació, una connexió amb els fets de Catalunya, i n'hi ha, sobretot en aquella època, i aleshores ens serviria per això, per contextualitzar, per treballar la cultura, la intercultura, i al mateix temps sensibilitzar, no? Abans heu dit conscienciar els alumnes d'alguna manera, i sí, dona molt per treballar. I quan ja ets a un nivell més alt, on veu el que deia Xavier, no?, fer un relat, un escrit, posar-te fins i tot en la pell d'uns dels personatges, no?, i identificar-te. Super, sí, això de la creació del joc de rol, una mica, no?, una mica posar-te, sí, superinteressant. Tot un dels documents, teníem molts documents i no els vam fer servir tots, i un d'ells també era una experiència personal, ordenar un text d'una experiència personal, però bé, de la línia, superbé. Una experiència personal de l'avi de la Claure, això no és. Sí, però ara no volia aquí. Sí, però no es toca de molt a prop a tots, no és el que dèiem. Tots. Que sí, també ara se corre... Perdó. No, perdona, dic que és una activitat que es pot exportar molt fàcilment, es pot exportar i adaptar
Totalment. De fet, també ho hem dit abans, el grup d'abans, si qualsevol persona està interessada en tenir els documents, el que sigui, ens ho dieu i ho compartim, i al revés, com més siguem, més millor. I després, no sé si algú tenia el vídeo de la Neus Català o... Ah, ja sí, nosaltres. No en tengo molt de temps, em sap greu, però ara se m'estava acudint una activitat que podria ser, per exemple, fer una sèrie de preguntes que no se li han pogut fer a aquesta persona en el vídeo, no? I que puguin ser interessants, i fins i tot enllaçant amb això que deu de les experiències del propi país, no? Perquè jo crec que la gran majoria de països han tingut experiències semblants. No sé si la Núria vol afegir res. Doncs hem d'anar acabant. Si teniu alguna pregunta final o si no, tanquem ja. I... moltes gràcies. Gràcies. Només dir que jo vaig assistir a aquella activitat i va ser fantàstica i enhorabona. Gràcies. Alguns estudiants meus també, i el feedback va ser fantàstic. De veritat, enhorabona.